Asco, claro. Gràcies, professor Ponce. En primer lloc, voldria fer extensives fer extensius els meus agraïments als organitzadors de la jornada, als professors Ponce i Cerrillo, per haver-me convidat a participar en aquesta iniciativa de divulgació del contingut i de la problemàtica que pot generar l'aplicació de la nova llei de transparència, bon govern i accés a l'administració pública de Catalunya, i també agraeixo als organitzadors de part de l'Escola d'Administració Pública que hagin tingut a bé comptar amb la meva presència. Igualment, els agraeixo a tots aguantar aquestes hores, a gairebé l'hora de dinar, doncs, ponències que poden ser una mica de contingut una mica dens. En aquesta intervenció em centraré bàsicament en la regulació del dret d'accés, dels seus límits, del concepte d'informació pública que ha anat apareixent però que no s'ha acabat de definir del tot, i finalment em centraré en la qüestió del silenci administratiu. Com veuen, tots aquests temes han anat apareixent puntualment al fil d'altres ponències, però m'agradaria, donada la meva posició no institucional sinó d'acadèmica, amb llibertat, diguéssim, entre cometes, de càtedra, doncs dir quina és la meva opinió sobre com s'apliquen, quina és la norma que precedeix en els casos en què pugui existir un conflicte, de vegades el conflicte és aparent, entre la llei estatal i la llei autonòmica. Abordaré bàsicament quatre punts. Quin és l'àmbit subjectiu de la llei des del punt de vista de quin és el titular o quins són els titulars del dret d'accés? Analitzaré, com deia, el concepte d'informació pública, és a dir, em centraré en l'àmbit objectiu, qui pot accedir a la informació i què és la informació pública. En tercer lloc, parlaré dels límits al dret d'accés, els límits previstos al dret d'accés. Algunes de les qüestions, com dic, ja s'han avançat al llarg del matí. I finalment em centraré en algunes qüestions, en les qüestions potser més problemàtiques, relatives al procediment per exercir el dret d'accés. Òbviament, per qüestions de temps, no puc abordar totes les qüestions problemàtiques de l'aplicació conjunta de les dues lleis, i em remeto a la meva ponència escrita que es publicarà quan la UOC enllesteixi els treballs d'edició del llibre conjunt al qual feien referència els organitzadors de la jornada. Una petita introducció sobre la llei catalana. És destacable que tant l'Estat espanyol com Catalunya hagin sortit dels rànquings, de les llistes negres de les organitzacions internacionals que es dediquen a la vigilància de la transparència o al monitoratge de la transparència, gràcies a l'aprovació d'aquestes lleis. També s'ha dit que el fet d'aprovar aquestes lleis no situa l'Estat espanyol en posicions gaire capdavanteres en els rànquings de transparència, sobretot en els rànquings de transparència internacional. Malgrat tot, tot i que ha estat una llei molt demandada i una llei molt esperada, també se li han fet algunes crítiques, com veurem a continuació. Respecte de la norma catalana, si compareu les dates d'aprovació de la llei espanyola amb la llei catalana, veureu que hi ha un any de diferència. Òbviament, aquest any de diferència i el contingut de la llei estatal han, al meu entendre, influït molt en com el legislador català ha acabat materialitzant la regulació del dret d'accés i de la transparència administrativa. Val a dir que la norma catalana sembla que s'aprova en el buit, perquè no fa cap referència a l'existència d'una llei bàsica estatal. És a dir, el legislador sembla que ha obviat, l'existència de la llei espanyola. És veritat que la llei espanyola tampoc diu que sigui una norma bàsica, quan tenia l'obligació constitucional de fer-ho, és a dir, determinar quins articles són bàsics i quins són els articles que justifiquen aquesta característica de bàsica. Aquesta obligació el legislador estatal no la compleix. El legislador autonòmic tampoc fa referència expressa o directa a que la legislació catalana és un desenvolupament, és una concreció, una especificació de les obligacions establertes a la norma espanyola. Centrant-me ara ja directament en el primer punt de la intervenció, en relació al qui és el titular del dret subjectiu del dret d'accés. Un dret subjectiu implica que el seu titular el pot exercir com més li convingui, per a maximitzar o per afavorir o defensar els seus drets o interessos, d'acord? I implica que algú té l'obligació de fer quelcom o de no fer per garantir o facilitar l'accés, en aquest cas, o l'exercici d'aquest dret. A la llei estatal es diu que tothom, totes les persones, a l'article 12, tenen reconegut el dret d'accés a la informació pública. La llei catalana ens diu que totes les persones tenen dret a accedir a la informació pública i poden exercir aquest dret a partir dels 16 anys. D'acord? Aquesta és una diferència entre les dues lleis, al meu entendre, curiosa,
ja que, d'una banda, a la legislació i a la jurisprudència administrativa espanyola sempre s'havia considerat que els menors d'edat tenen capacitat d'obrar davant de les administracions públiques per a defensar els seus interessos a partir dels 14 anys. La jurisprudència havia establert l'edat per poder i voler a partir dels 14 anys. La llei catalana aixeca aquesta, diguéssim, capacitat d'obrar en l'àmbit de l'administració pública respecte dels menors als 16 anys. És cert que el Codi Civil de Catalunya assenyalen els 16 anys, per exemple, com l'edat d'emancipació dels menors. Tot i així, com veuen, aquí existeix una diferència curiosa. També cal saber que el Conveni Europeu d'Accés a la Documentació Pública no fixa cap diguéssim, edat legal per exercir el dret d'accés. Per tant, la llei catalana fa una concreció que s'aparta tant de la normativa espanyola com de la normativa internacional més destacada en la matèria. Aquest dret subjectiu és un dret que es pot exercir de forma individual, una persona en el seu propi nom, o bé una persona en representació d'una persona jurídica legalment constituïda. És a dir, es pot utilitzar el dret d'accés per defensar o per, diguéssim, per accionar un dret de caràcter col·lectiu o un dret de caràcter individual. Una qüestió important és que, com he dit, es reconeix a totes les persones, és a dir, no han de tenir la condició de ciutadans d'un determinat estat o del veïnatge administratiu en una determinada comunitat autònoma. Aquesta extensió a d'altres persones no ciutadanes ja l'havia fet la jurisprudència en relació a les persones estrangeres i a les persones jurídiques quan s'analitzava qui estava legitimat per exercir el dret reconegut a la Constitució espanyola d'accés a arxius i registres. Per tant, aquesta extensió, malgrat que la Constitució també parla de ciutadans, ja l'havia realitzat, doncs, com dic, la jurisprudència. D'altra banda, quan es parla d'aquest dret subjectiu, cal tenir en compte, i s'ha dit al llarg del matí, que no és un dret fonamental. És a dir, no és un dret que estigui regulat a la Constitució com a tal, no està regulat amb una llei orgànica i el fet de que no estigui ni emparat constitucionalment com a dret fonamental ni estigui regulat amb una llei orgànica té a veure directament amb la densitat del dret, en com s'ha de ponderar aquest dret respecte d'altres drets fonamentals, que aquests sí ho seran, com el dret a l'honor, a la intimitat, a la pròpia imatge, als drets dels menors, d'acord, que sí que tenen una densitat normativa major i un major o un alt grau de protecció, i a més, com dic, no són els mateixos els mecanismes de protecció del dret d'accés, com veurem més tard, que els mecanismes de protecció dels drets fonamentals, que com sabeu són diferents. Malgrat que la doctrina està dividida en com s'ha de considerar aquest dret d'accés a la documentació administrativa, a la documentació pública, a la informació pública, hi ha dos corrents clarament definits. D'una banda, hi ha autors normalment constitucionalistes, politòlegs, que consideren que el dret d'accés hauria de tenir ja a aquestes alçades la condició de dret fonamental, perquè les normes de dret internacional reguladores de la matèria així el consideren. I hi ha d'altres autors, val a dir, administrativistes del meu gremi, per exemple, el professor Tomás Ramón Fernández, que diu que ja està bé, literalment, d'inventar-se drets fonamentals. Per tant, considera que és un mer dret de configuració legal, d'acord, que s'ha de regular amb una llei ordinària i que, si es realitza una reforma de la Constitució, doncs, eventualment es podria arribar a considerar com un dret fonamental. Però, tot i així, ara, actualment, no se n'hauria de considerar. Jo em situo en la posició dels que consideren que avui en dia s'ha de parlar d'un dret de configuració legal, però dic que està en camí de transformar-se en un dret fonamental. Per què? Perquè en algun moment, ja sabem que és difícil, però en algun moment potser s'acaba reformant la Constitució i s'inclou, algun altre legislador, algun altre parlament estatal, quan es conformi, potser acaba elevant, reconeixent l'existència d'aquest dret fonamental per connexió, com s'ha dit, amb altres drets fonamentals, ja sigui el de participació en els afers públics o ja sigui el de llibertat d'informació, rebre o comunicar informació. El legislador pot acabar reconeixent per connexió amb altres drets fonamentals l'existència d'aquest dret, o bé perquè hi hagi una sentència constitucional que així el reconegui, com va ser el cas de la Llei Orgànica de Protecció de Dades, com ja s'ha dit. Cal tenir en compte, a més, que el dret internacional dels drets humans forma part del nostre ordenament i que els drets fonamentals en el nostre sistema s'han d'interpretar a la llum dels drets, dels convenis i dels tractats internacionals en la matèria, d'acord amb l'article 10.2. Per això dic,
actualment és un dret que està mutant o està en procés de mutació quant a la seva naturalesa. Hem vist qui i quan, a partir de quina edat, pot exercir el dret d'accés. Veurem ara quins són els subjectes passius, d'acord, que han de recepcionar, que estan obligats a facilitar l'exercici d'aquest dret, o que la llei o als quals la llei els imposa obligacions per facilitar l'exercici del mateix. Aquests subjectes passius del dret estan relacionats a l'article 3, d'acord, de la norma catalana, que, com ja s'ha dit, pretén ampliar al màxim el seu àmbit d'aplicació, doncs així inclou l'administració territorial autonòmica, la local, les personificacions jurídiques instrumentals i entitats vinculades, sigui quin sigui el seu règim jurídic, inclou a les universitats públiques, a les fundacions i a les entitats que aquestes estiguin vinculades, inclou els consorcis, a les mancomunitats, les fundacions públiques, entitats amb autonomia garantida per llei, societats mercantils i, a més, d'aquest sector que podríem denominar, o d'aquest àmbit que podríem denominar sector públic, inclou subjectes privats, com bé acaba d'apuntar el professor Cerrillo. Tot i així, en el cas dels subjectes privats obligats a facilitar informació a les administracions públiques amb les quals es relacionen o que són competents per tutelar-los, d'alguna manera, si em permeten l'expressió, el procediment d'exercici del dret d'accés s'ha de fer davant de l'administració pública. És a dir, el subjecte obligat a facilitar la informació la fornirà l'administració i serà davant d'aquesta, davant la qual nosaltres haurem d'exercir el nostre dret d'accés. Una qüestió important respecte a l'àmbit subjectiu que no s'ha comentat al llarg del matí i a mi em sembla que pot tenir la seva importància, si més no per deixar-la clara, és que la norma catalana, a diferència del que fa la llei bàsica espanyola, és excloure el Parlament. La cambra legislativa catalana queda fora de la regulació específica relativa a la transparència i relativa al dret d'accés que en fa la llei. La llei remet a una reforma del reglament del Parlament per tal que aquest s'ajusti a les previsions de la llei. La disposició addicional segona li dona un contingut mínim a aquesta reforma del reglament de la cambra i en qualsevol cas exhorta el Parlament a que acompleixi aquesta reforma en el termini més breu possible i abans de l'entrada en vigor de la llei. D'acord? En canvi, el Congrés, les Corts espanyoles, el Congrés i el Senat queden inclosos dins l'àmbit d'aplicació directament de la llei catalana. Les obligacions que s'imposen al Parlament, molt breument, van totes amb la línia de l'anomenada Declaració sobre la Transparència Parlamentària. És una declaració de bones pràctiques a nivell internacional de quan es considera que els parlaments o quan es pot considerar que els parlaments són plenament transparents. I allà es fa un llistat de, doncs, com dic, de bones pràctiques, de publicitat activa, de quina és la informació que s'ha de facilitar, de com ha d'estar disponible aquesta informació, específicament considerant l'activitat legislativa que s'hi du a terme. Val? Fins aquí les meves referències al que he anomenat àmbit subjectiu d'aplicació de la llei. Hem de tractar ara, a continuació, l'àmbit objectiu del dret, és a dir, quin és l'objecte del dret, a què puc accedir, d'acord? Aquí haurem de definir el concepte d'informació pública. La llei catalana i la llei espanyola, article 13 en el cas de l'espanyola, article 2.b en el cas de la norma autonòmica de desenvolupament, ens ofereixen definicions del que cal considerar com a informació pública. La definició més acurada, al meu entendre, si comparem les dues, és la de l'administració, la que utilitza la legislació catalana. Per què? Perquè no fa cap referència al concepte de document. Parla d'informació que estigui en mans, en poder de les administracions públiques, que hagi estat elaborada per l'administració pública en exercici de les seves funcions o de les seves potestats. D'acord? Per què dic que no cal, en el concepte d'informació pública, incloure el concepte de document, perquè la informació pot fer referència a dades que estan emmagatzemades en una base de dades. El document del qual s'havien extret potser no s'ha conservat, però continua sent informació pública, encara que no estigui continguda en un document. D'acord? Això és una diferència respecte al Conveni Europeu d'Accés a la Informació Pública, que sí que fa referència als documents que estiguin... La informació pública són els documents que estan arxivats, enregistrats per les administracions públiques. D'acord? Jo, en aquest sentit, sóc més partidària d'utilitzar l'expressió dades que estiguin en poder de les administracions públiques, això és el que s'ha de considerar informació, tal com fa la doctrina i, sobretot, el legislador francès. Val?
Fins ara hem definit què cal entendre per informació, aquest conjunt de dades, però l'atribut de públiques, què implica? Què hem d'entendre per públic? Doncs la llei ens dona algunes pistes. D'una banda, la llei ens diu, per ser pública la informació ha d'estar en poder de l'administració pública. Estar en poder no és una mera qüestió fàctica, també pot tenir una transcendència jurídica, és a dir, estar en poder vol dir que efectivament l'administració tingui en les seves mans aquesta informació o bé que estigui en disposició d'adquirir per part d'altres subjectes obligats a subministrar-li aquesta informació. D'acord? Això d'una banda. D'una altra banda, la llei catalana utilitza la conjunció copulativa i, d'acord? I que s'hagi adquirit en exercici legítim de les seves competències. Jo, al meu entendre, per mi són dos temes diferents. Una cosa és que la tingui a la seva disposició, vingui d'on vingui, i una altra cosa és que l'hagi elaborat en l'exercici de les seves competències. D'acord? Són dos qüestions diferents. L'administració pública de la Generalitat de Catalunya pot tenir informació provinent dels ens locals o de l'administració de l'Estat i si està en les seves mans, al meu entendre, s'hauria de facilitar l'accés malgrat que no sigui l'administració que l'ha elaborat. No sé si s'acaba d'entendre el raonament. Per evitar el peregrinatge del ciutadà d'haver de recórrer a una altra administració pública que també té aquelles dades o aquella informació i denegar-li o desestimar-li l'accés a aquesta informació. Això també té a veure amb el tema dels límits, com veurem més endavant. Aquest és el concepte, informació elaborada per les administracions públiques que obri en el seu poder o que estigui en les seves mans i que hagi estat adquirida en l'exercici, jo dic, legítim de les seves funcions. És a dir, que les administracions han de ser competents per haver obtingut aquesta informació, ho han d'haver fet respectant l'ordenament jurídic i qualsevol informació obtinguda vulnerant aquest ordenament jurídic, no? Pues vulnerant, per exemple, drets fonamentals, al meu entendre no hauria de ser accessible, és més, s'hauria de destruir per tal de que no la pogués utilitzar ni tan sols l'administració que l'ha recopilat. Parlava del concepte genèric d'informació pública, els hi acabo d'explicar, i després hi ha tipus d'informació pública que jo anomeno nominades i que ha explicat el professor Cerrillo i que són els tipus d'informació pública que necessàriament són objecte d'un règim de transparència, és a dir, de publicitat activa. Els articles 8 i 15 sobre els que no em detindré perquè ja han estat específicament explicats. Vist el què, l'objecte del dret, a què podem accedir, cal veure quins són els límits a l'exercici d'aquest dret d'accés a la informació pública. Per tant, parlarem dels límits previstos a la llei estatal i dels límits aparentment diferents previstos a la llei autonòmica. Com a qualsevol dret, el dret d'accés a la informació pública no és un dret omnívode, d'acord? No és un dret absolut. Per què? Perquè hi ha altres béns que estan protegits jurídicament per l'ordenament jurídic que s'han de tenir en compte a l'hora de limitar de forma concreta i cas per cas quin és l'abast que s'ha de donar al dret d'accés. Cal tenir present que el Conveni Europeu de Dret relatiu al dret d'accés a la documentació pública estableix una obligació als estats que el vulguin signar, com és el cas de l'estat espanyol, que no n'és membre, però que l'aprovació del dret de la llei estatal facilitarà posteriorment que es pugui adherir i ratificar aquest conveni, d'acord? Obliga a que les lleis especifiquin un llistat concret, delimitat, de quins són els límits que s'estableixen al dret d'accés. D'acord? Per tant, amb el llistat que preveu la normativa espanyola es dona compliment amb aquesta exigència del dret internacional. Si es fa una anàlisi comparada dels drets, dels límits previstos a l'article 14 de la llei espanyola i a l'article 21 de la llei catalana, es podrà observar ràpidament que no encaixen, que sembla que són diferents. La llei espanyola fa referència doncs, als límits, als tradicionals, el de la seguretat nacional, la defensa, el medi ambient, la propietat industrial o intel·lectual, etc. Si ens fixem amb la normativa catalana, la normativa catalana alguns els exclou directament, és a dir, no els copia, no els trasllada. Per què? Perquè entenc
que depassen les competències de la comunitat autònoma. La comunitat autònoma no és competent en matèria de relacions exteriors, no és competent en matèria de defensa, no és competent en matèria de seguretat nacional. D'acord? Per tant, no sembla no haver reconegut aquests límits. Tot i així, jo entenc que els límits, com a llei bàsica estatal, regeixen. D'acord? Per què? Els hi explico un supòsit. Imaginin una informació, uns determinats documents que han estat traslladats de l'Administració General de l'Estat a la Generalitat de Catalunya, doncs en un procediment bilateral o en un procediment de cooperació, i aquests documents o aquestes dades poden afectar la seguretat nacional. No tindria sentit, ni en bona lògica jurídica es podria defensar, que aquests documents, pel fet d'estar en mans de l'Administració de la Generalitat de Catalunya, ara són accessibles, mentre que si estan en mans de l'Administració Estatal no ho són. D'acord? Per tant, el document té un límit establert a la legislació bàsica que s'ha de respectar amb independència de quina sigui l'administració que tingui efectivament en poder aquesta informació. D'acord? D'altra banda, la norma autonòmica inclou fa referència a dos límits no previstos explícitament per la llei estatal, com són els drets dels menors. Es restringirà o es denegarà l'accés a la informació pública quan es pugui afectar el desenvolupament futur dels menors o els seus drets. I, en segon lloc, la norma catalana parla de es podrà limitar o restringir el dret d'accés quan es puguin veure afectat altres drets privats legítims de tercers o de persones privades. Clar, aquests dos límits sembla que no estan compresos a la llei estatal, a la llei bàsica espanyola, però tot i així el legislador català no està fent més que recuperar previsions ja existents en l'ordenament jurídic espanyol. M'estic referint, en el cas del menor, tenim una llei orgànica, la llei orgànica de protecció del menor, que ens diu hi ha intromissions il·legítimes en el dret a la intimitat, a l'honor, a la pròpia imatge, al secret de les comunicacions, que també s'ha de respectar en el cas dels menors i obliga l'administració pública a endegar accions tuitives respecte d'aquestes qüestions. Respecte a altres béns privats, drets privats legítims, doncs podem fer referència igualment a la llei orgànica de protecció de la intimitat, l'honor i la pròpia imatge. És a dir, el legislador català, quan incorpora aquests límits, no se'ls inventa, d'acord? Sinó que està fent referència a d'altres normes que també s'han de tenir en compte quan parlem d'accés a la informació pública. El moderador m'està constrenyent el temps i jo encara vaig per la meitat de la intervenció. Val. Més enllà de constatar les petites diferències que existeixen quant als límits, que com dic no són insalvables, d'acord? Sinó que s'han d'interpretar de manera sistemàtica i integradora, cal tenir en compte que els límits sempre s'interpreten de manera restrictiva, que està prohibida la seva analogia, és a dir, no és possible interpretar analògicament els límits previstos, i s'han de valorar cas per cas. Això és, no tots els supòsits d'informacions que tenen a veure amb la seguretat pública en bloc queden exclosos del dret d'accés, sinó que aquest límit s'haurà de valorar cas per cas, i en funció de tres mecanismes interpretatius. El primer és un test de perjudici. Es produeix efectivament un perjudici per al bé jurídic protegit en relació al dret d'accés? Aquesta seria la primera, diguéssim, operació interpretativa que ha de fer l'òrgan que ha de garantir l'accés. D'acord? En segon lloc, la llei ens diu s'han de ponderar els béns jurídics protegits respecte del dret d'accés. Obliga a l'òrgan competent per resoldre doncs establir quin és el dret que ha de tenir precedència en cada cas concret. D'acord? D'aquí la importància de que el dret d'accés no estigui configurat com un dret fonamental, mentre que hi ha d'altres drets que poden col·lisionar amb ell, que sí que ho són, que gaudeixen de més densitat jurídica i, per tant, haurien de tenir, en alguns casos, una major protecció. D'acord? Finalment, la llei catalana, en aquest supòsit, quan parla de la ponderació, ens està explicitant que quan ha d'haver-hi un judici ponderatiu, l'administració pública no disposa de discrecionalitat. És a dir, gaudeix d'un marge d'apreciació, però no gaudeix de llibertat volitiva. D'acord? Finalment, els límits, a part d'aplicar-se en funció del test del perjudici, a part d'aplicar-se ponderadament, també s'han d'aplicar proporcionalment. És a dir,
Pot haver-hi un document o una informació que parcialment estigui protegida i exclosa del dret d'accés, mentre que una altra part d'aquell document o d'aquella informació pot ser perfectament posada a disposició del particular quan així ho estableixi l'òrgan competent per resoldre el procediment. Per això s'ha regulat de manera exhaustiva el que s'anomena accés parcial a la informació. El fet que es pugui donar accés no a tota la informació sol·licitada, però sí a una part d'aquesta informació, guarda una relació directa amb aquest principi de proporcionalitat a l'hora d'aplicar els límits. Molt ràpidament, aquests serien els aspectes, diguéssim, substantius de l'exercici del dret d'accés. Hi ha altres qüestions procedimentals que passo a enumerar ràpidament. Una qüestió de la qual ens hem d'alegrar tots és que, per fi, ja era hora, tenim un procediment que garanteix, des de l'inici fins al final, l'exercici del dret. Aquesta era una de les mancances de la regulació estatal anterior i de la regulació autonòmica. Es reconeixia el dret a accés d'arxius i registres, però no es desenvolupava específicament el procediment per exercir-lo. I com tots sabeu, doncs, el procediment ha estat configurat per la doctrina administrativista com una garantia més del dret. D'acord? Com dic, s'estableix un procediment detallat que comença, la regulació del qual comença amb la sol·licitud. El particular que vol accedir a una determinada informació ha de registrar una sol·licitud en la qual ha d'identificar-se. En el nostre ordenament jurídic estan prohibides les sol·licituds d'informació, diguéssim, anònimes, no nominades, d'acord? A diferència del que preveu el conveni europeu, en aquest sentit, que sí que admet sol·licituds d'informació que no identificatives, d'acord? Per tant, s'ha d'especificar la identitat del sol·licitant, s'ha de precisar quina és la informació a la qual es vol accedir, sense que se l'obligui a precisar concretament l'expedient administratiu o el document en el qual obre aquesta informació, d'acord? La sol·licitud es pot presentar per qualsevol mitjà que permeti deixar constància de que s'ha procedit a realitzar-la, tot i que existeix una preferència pels mitjans electrònics. I en els casos en els quals la sol·licitud sigui imprecisa, l'administració pública ha de permetre al sol·licitant esmenar la seva sol·licitud en el termini de 10 dies per tal que pugui concretar exactament a quina informació pretén accedir. D'acord? Respecte a la motivació, s'ha dit aquest matí, no és necessari que el sol·licitant d'accés, jo utilitzo indistintament sol·licitant o interessat en el procediment, la norma aquí utilitza el mot sol·licitant, però podem traslladar-ho perfectament a la categoria de l'interessat en el procediment. Doncs el sol·licitat interessat en el procediment no ha de per què motivar, no té per què motivar les raons que el mouen, que el porten a demanar l'accés a aquestes dades. I el fet que la llei espanyola utilitzi la motivació com a un element de ponderació que es podrà fer servir en la ponderació per l'exercici o per l'exercici del dret, és a dir, perquè l'òrgan competent atorgui o no atorgui l'accés, en opinió de la doctrina més autoritzada, notablement del professor Guixot, és un error que implica desconèixer la naturalesa mateixa del dret. És a dir, quan ponderem l'exercici del dret respecte a l'existència d'un límit, és a dir, si concedim o no concedim l'accés i quins límits s'han d'aplicar al cas concret, d'acord? La motivació personal del sol·licitat ha de ser indiferent, no ha de, diguéssim, contaminar la decisió de l'òrgan competent per resoldre el procediment. Per què? Perquè se li ha de donar accés per un mer judici d'oportunitat, diguéssim, o de tutela d'un dret col·lectiu, del dret a saber, de que la informació sigui pública, de que es conegui. No s'ha de donar aquest dret d'accés en funció de quina sigui la motivació personal que porta aquella persona a exercir el seu dret. D'acord? Un minut. Val. Doncs passo a l'última, bueno, em salto un trosset i passo a l'última qüestió, a una de les qüestions polèmiques que ha aparegut al llarg del matí, que és el tema del silenci. D'acord? Com s'ha dit abastament ja, la llei estatal bàsica preveu un règim de silenci negatiu, la llei catalana preveu un règim de silenci positiu. Hi ha dues teories, òbviament, confrontades,
entre sí, doctrinalment, la última paraula la tindrà el Tribunal Constitucional i jo, després de la sentència del Tribunal Constitucional relativa a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya del 2010, no puc aventurar-me a saber quina és la posició del Tribunal al respecte. El que sí que els puc avançar és que una posició doctrinal argumenta o sosté que el fet que les comunitats autònomes estableixin un règim de silenci positiu és una mera especialitat del procediment que poden plausiblement incorporar en el seu ordenament jurídic sense que això vulneri la competència de l'Estat per establir un procediment comú o un règim jurídic del dret comú. Després hi ha una altra posició doctrinal, la que té més força a nivell de l'Estat espanyol, que és contrària a aquest posicionament i que diu que en el cas que el legislador autonòmic estableixi un règim de silenci positiu, s'està alterant la naturalesa mateixa del dret. És a dir, no queda fora de l'àmbit de disposició del legislador autonòmic poder establir un règim de silenci diferent. D'acord? Més enllà de considerar si l'administració, en aquest cas si el legislador de la Generalitat de Catalunya, si el Parlament, és competent o no, cal reflexionar sobre si és convenient o no, sobre si és oportú o no establir un règim de silenci positiu i quin és l'efecte real respecte al titular del dret d'aquest silenci positiu. Imagini's vostè que sol·licitem a l'administració de la Generalitat de Catalunya l'accés a una determinada documentació, una determinada informació. L'administració de la Generalitat no ens contesta. Està obligada a fer-ho en el termini d'un mes, si no pot allargar el termini 15 dies de manera motivada o raonada, i no ho fa. D'acord? Nosaltres considerem que no regeix cap límit dels previstos ni a la normativa espanyola ni a la normativa catalana i, per tant, sol·licitem a l'administració pública que en el termini d'un mes posi a la nostra disposició la informació sol·licitada i l'administració torna a no actuar, a no respondre la nostra sol·licitud. En aquest cas tindríem un cas, un supòsit d'inactivitat de l'administració pública. Quin és el recurs o el remei que tenim aquí? Doncs tenim el recurs potestatiu de reposició, la comissió de garanties, de la qual parlarà el professor Vilalta a continuació, i si no, l'últim remei que tindrem és anar al jutge, per tal que ell valori si, d'una banda, existia o no la vigència d'un límit respecte a la nostra sol·licitud d'accés i perquè obligui a l'administració pública, la forci, a entregar-nos aquella documentació. Com es veu, el fet que existeixi aquest règim de silenci positiu, més enllà de que sobre el paper doncs, sembla que sigui més favorable al dret d'accés, a la pràctica l'abast del mateix és realment minso. D'acord? Doncs aquesta era l'última qüestió que volia abordar així una mica atropelladament amb la meva intervenció i en qualsevol cas hi ha moltes qüestions que m'he deixat al tinte i que poden ser objecte doncs, de les seves intervencions o de les seves preguntes. Moltes gràcies.